Abans que arribés el coronavirus i al marge de l'evolució econòmica, varen conèixer uns fets que perseguiran el seu govern durant tota la legislatura, per negar-se a investigar l'explotació sexual de les nines tutelades per l'administració. I el més greu, senyora Armengol, per intentar tapar l'escàndol sense assumir cap tipus de responsabilitat política. Senyora Armengol, el que continua passant a les residències de majors, el degoteig constant de defuncions entre els nostres majors més dependents, no és tolerable. 172 morts fins ahir. El 75% dels morts en aquesta segona ona són usuaris de residències. On ha estat la seva prevenció? Segons les dades oficials aquí a la nostra comunitat autònoma, és la pitjor de tota Europa. Són les dades, senyora Armengol. Liderant la caiguda del PIB. Som els que generem més paro de tota Espanya i de tota Europa. Liderant la caiguda de la producció industrial. Liderant la caiguda de les vendes del comerç. Hi ha un 70% de caiguda en la facturació de restauració. Liderant la baixada de vendes del sector serveis. El seu govern és el que pagui més tard a proveïdors i autònoms. Més del 22% dels menors de Balears estan en risc de pobresa. Tenim un 46% de paro juvenil. La temporada turística ha estat un autèntic desastre. Volien fer creure que el seu famós pla pilot bastaria per consolidar allò del sello de destinació turística segura i ara, a rebufo de Canàries, semblen haver entès la importància de negociar un corredor segurs i controls estrictes en els ports i aeroports. Canàries va aconseguir per la seva temporada alta, però a vostè la temporada alta ja li ha fuit. Amb vostè, senyora Armengol, i amb en Sánchez no tenim ni salut, ni economia, ni empleo. Senyora Armengol, és necessària una remodelació profunda del seu govern. Hi ha consellers que han estat desbordats i que no han estat a l'altura. Una remodelació que ha de comportar també una reducció de govern en quant al nombre de conselleries. S'obren conselleries, com també s'obren càrrecs polítics i assessors que vostè ha duplicat des que està en el govern i que ens costen 12 milions d'euros cada any. Per això, avui li vull traslladar la meva disposició i la del grup parlamentari popular a donar suport en el pròxim pressupost de la comunitat autònoma de l'any 2021 si vostè vol el nostre vot, sempre que s'acompleixin una sèrie de condicions. Primer, creació d'una comissió de control per reparto dels fons nacionals i europeus en la qual hi participarien tots els grups en representació d'aquesta càmera per assegurar la màxima transparència i la fiscalització de l'ús d'aquells fons. Una segona condició, no pujar impostos, que el projecte de pressupost no recull cap pujada de cap tipus d'impost, taxa o gravament. Una tercera condició, que el pressupost de l'any 2021 recull una partida extraordinària específica de 100 milions d'euros per enviar a ISBA i que aquesta entitat pugui avalar préstamos autònoms i empreses fins a un volum de 700 milions d'euros. El que ha posat vostè fins ara és totalment insuficient. Una quarta condició, que posi 150 euros com a mínim d'ajudes directes a autònoms i pimes per salvar empreses, perquè salvar empreses és salvar famílies i salvar persones. Una quinta condició, que el pressupost del 2021 recull també una partida extraordinària de 25 milions d'euros perquè els joves puguin comptar amb finançament necessari per a la seva compra de vivenda, un dels principals problemes que tenim en aquestes illes. L'aprovació abans d'acabar l'any d'una paga extraordinària en el personal sanitari en reconeixement en el seu treball, esforç i dedicació durant aquesta pandèmia és una altra de les condicions. I finalment, una redimensió del govern amb una reducció de conselleries, càrrecs polítics i assessors amb un 30%, d'acord amb la caiguda del PIB de la nostra comunitat. Vostè avui pot pujar aquí i comprometre-se a donar suport a la proposició de llei presentada pel Partit Popular en el Senat per aprovar d'una vegada per sempre la part fiscal del règim especial de les Illes Balears. Armengol, unitat sí, adhesions a celles i submissió no. Si vol comptar amb el Partit Popular, amb el principal partit de l'oposició, aquí mos té. Nosaltres sempre volem i voldrem sumar en benefici d'aquestes illes.